Tots som diferents, diferents vides i famílies, diferents somnis i objectius. Per sort, tots som únics. Però tant se val com siguis, qui siguis, com pensis i d'on vinguis. Hi ha qüestions que ens afecten d'igual manera. Rere cada acció, cada gest que ens permet realitzar els nostres projectes personals, hi ha un servei públic. Per això és important explicar com es gestionen els recursos de tots i vetllar perquè se'n faci el millor ús possible. La Sindicatura de Comptes de Catalunya és l'òrgan de control extern que s'encarrega de fiscalitzar l'activitat econòmica i financera del sector públic del país. N'examina els comptes per verificar si representen la realitat i si els gestors han actuat d'acord amb la llei. També analitza l'eficàcia i l'eficiència de les operacions fetes. La Sindicatura depèn del Parlament, però exerceix les seves funcions amb total independència organitzativa, funcional i pressupostària. El seu àmbit d'actuació és l'administració de la Generalitat, l'administració local i tots els ens que en depenen. El govern, els ajuntaments, les empreses públiques, els consorcis, les fundacions públiques, les diputacions, les formacions polítiques, les universitats públiques. Tots treballen per oferir un servei públic, però sabem com ho fan? Quins resultats tenen? Si actuen d'acord amb les normes i lleis que els obliguen? La Sindicatura ho explica mitjançant els seus informes de fiscalització, que contenen les observacions i recomanacions derivades del treball de revisió, d'acord amb les tècniques i procediments d'auditoria pública. Els informes s'envien al Parlament i a les entitats fiscalitzades i estan a l'abast dels ciutadans. La Sindicatura actua per mandat legal, a instància del Parlament i també d'ofici. Les arrels històriques de la Sindicatura de Comptes són tan llunyanes com les de les institucions d'autogovern de Catalunya. És un òrgan col·legiat, amb un ple de 7 membres i presidit pel síndic major. I al seu servei treballen un centenar de professionals, entre auditors, lletrats i tècnics de suport. Transparència, control, evidència, rigor, independència. És l'esperit que guia la tasca fiscalitzadora de la Sindicatura de Comptes de Catalunya, en benefici de tota la societat, al servei del sector públic, per una millor gestió dels recursos de tots.